L'escriptor i divulgador paratà Alfred López ha fet un recull de les curiositats referents al Nadal. Aquesta selecció es pot veure en el seu blog, que té per títol El listo que todo lo sabe. L'escriptor ha volgut explicar d'on provenen algunes de les tradicions relacionades amb les festes de Nadal. De fet, l'inici de moltes d'elles no té res a veure amb les celebracions nadalenques. Saben en quin lloc es van posar per primera vegada de Jums de Nadal? Va ser a Nova York l'any 1882 quan Edward Johnson, vicepresident de la Edison Electric Light Company, va decorar el seu arbre de Nadal amb les llums incandescents. Per això en va utilitzar 80 làmperes de color vermell, blanc i blau. Aquesta és una de les curiositats que podem trobar en el bloc de l'escriptor Paratà, Alfred López. Ara n'ha fet un recull de les que estan relacionades amb el Nadal. López Considera que el 90% de les tradicions a les festes nadalenques, els seus inicis no tenen res a veure amb la religió és a partir de l'edat mitjana, quan aquestes activitats es converteixen en actes relacionats amb el cristianisme. Un exemple és la Fira de Santa Llúcia, que es va començar a fer a l'època romana, on era un mercat on es venia productes d'alimentació per fer front a l'hivern. l'edat mitjana, quan van canviar les festes paganes per festes catòliques, o sigui, la festa del Sol Invictus, que, que ella el 25 de desembre la van canviar per la data del naixement de, de Jesús. Pues bé, la del mercat aquell que, que hi havia, en l'edat mitjana, la van canviar per al mercat de, o la fira de Santa Llúcia, que era una fira ple nadalenca, quan en veritat era una fira que era per vendre i comprar coses de cara a l'hivern. També la història del cagatió no té res a veure amb les festes nadalenques, sinó que està relacionat amb l'arribada de l'hivern amb el solstici. Abans de, del cristianisme, que ja es feia de tenir un tronc al, al costat de la llar de foc durant els dies previs i eh, aquí a casa nostra pues, es feien els nens unes lloguines a, a base de, de, de cantar perquè després aquest tronc es cremaria el dia de, de després es cremaria el dia del solstici d'hivern, de, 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 de hivern, es cremaria Maria. A finals d'any el blog podria arribar als 50 milions de visites. De fet, el seu primer llibre, El listo que todo lo sabe, ja ha arribat a la sisena edició. Ara Alfred López està treballant en el seu tercer llibre que podria veure la llum per Sant Jordi.